temporada, bueno, avui l'iniciem, per tant avui és un dia important, perquè és el fet que presentem en societat tots els nostres equips. La temporada se'ns presenta molt bé, tinguin en compte que aquest any tenim molts més equips que no l'any passat, en tenim 18, per tant hem crescut, i això és important perquè vol dir que el bàsquet està en augment. En quant a nivell competitiu, he de dir que per primera vegada tindrem un equip premini federat, és molt important, això vol dir que comencem de baix i a fi i efecte de tenir tota l'escala competitiva, i el més important, a part de tenir molts equips, és que aquest any, l'any passat vam assolir l'ascens a primera catalana, el femení, el qual ens donarà peu a poder gaudir de grans dissabtes de bàsquet, perquè és una categoria molt atractiva i bona, el que farà que tots plegats puguem gaudir de grans dissabtes de bàsquet. Molt bé, merci. Avui fan la presentació de sí. Sánchez, Pol Pizarro, Alex Orri, Oriol Carnau, Oriol Planas, Bruce Soler, i diuen que no hi ha 2-3, per tant del prefantil masculí germà. Formada per Martina Arcona, Anna Camps, Eva Prat, Núria Gallona, Coralí Guàrdia, Ariadna Bosch, Cora Coll. Les jugadores d'aquest equip prefantil masculí són per tot el moment, Laura Martina, Emilia Rodríguez, Estel Morena, Maria Montell, Adriana Solivar, Andrea García, Francis Espinosa i Joel Mora. I els veterans d'aquest conjunt, els següents, Aniel Vila, Hernán Quinot, Gerard Martina, Arnau Puigver i Frenc Colinas. El tot és en Quim Pla i les jugadores d'aquest infantil com a nivell, les següents, Patricia Ruiz, Adriana Medina, Irene Fonte Carrera, Tura Massadilla, Sara Cruz, Elisenda Alcuada, Caterina Tuccine, Següents, Sèria Molera, Paula Girona, Lídia Gutiérrez, Judit Canés, Ana Font, Alba Rincón, Tania Lázquez, Lara Unigas, Carla Fàbrega, Marina Castell, Marta Rosa. Yeah.
per reivindicar l'entitat